Què tal, amigues i amics? Benvinguts un dia més a casa nostra, a la nostra cuina. 50 receptes, 50 vídeo, val? I per celebrar-ho, avui una recepta especial, val? Farem una recepta diferent. Farem uns cigrons amb cloïsses, però amb origen asiàtic, val? Farem uns cigrons amb almejas, amb salsa tahí. Mira, per començar a fer aquesta recepta, una recepta d'origen asiàtic és el mateix que dir que necessitem molts productes, és cert, val? Però els que tenim d'origen asiàtic els fem servir i els que no els adaptem. Val? Nosaltres no tenim oli de sèsam, per exemple, ho farem amb oli d'oliva, perfecte. No tenim oli d'arròs, ho farem amb un bon vinagre de xerès, per exemple, i així anirem fent. Mireu, us presento una mica els productes, vale? Els principals. Una amanida de cigrons amb cloïsses és una amanida, en fi, mediterrània, de la que fem aquí. Cigrons, hem triat aquests cigrons menuts, val? I unes cloïsses de conserva, poden ser perfectament de conserva, vale? Molt bé, això en primer lloc. I després ja, per fer la salsa tailandesa, bàsicament els ingredients bàsics són una mica de ceba, uns grans d'all, el líquid de les cloïsses aquestes amb conserva, val? Que l'escalfarem una miqueta, una mica de salsa teriyaki, salsa de soja i el que us deia, val? I el vinagre. Després nosaltres aquí incorporem un moresc així amb conserva, una mica de bitxo així amb conserva, que és molt bo i li donarà aquest punt, diguéssim, picant necessari amb aquesta salsa, ceba, all i una mica de porradell picat, vale? Molt bé, anem a començar per les dues úniques elaboracions que necessitem una mica de foc perquè el demés tot és fred, val? Comencem amb aquest cassonet. Mireu, aquí hi tinc, i de fet comença a fumejar i amb això ja en tenim prou, el que seria la salsa d'aquelles cloïsses, val? La salsa així amb conserva. Apago el foc. Bé, i quan encara està fumejant hi fiquem una cullerada ben planeta de sucre moreno. Una cullerada, res, una miqueta més, val? Per què ho hem acalentat? Doncs molt fàcil, perquè és de la manera que es dissoldrà abans. Sí? A mesura que es vagi dissolent, vull dir, un puntet de sal i unes voltes de pebre negre. Val? I això ja ens servirà per començar a fer la vinagreta, de la salsa tahí. Molt bé. Val? I ara esperem que es dissolgui i mentre això es dissol, el que fem és apartar una mica per tal que es vagi també refredant una mica. I aquí, per altra banda, amb aquesta paella, hi marcarem així uns allets, val? Que tallem la salsa tahí, necessitem trobar els trossets, vale? És important, és xulo, que amb l'amanida i amb la pròpia salsa trobem una mica els trossets de tots els ingredients que hi anem ficant, val? Fiquem ceba tendra, val? Ho podríem fer amb ceba seca també, però és més important i més xula aquesta ceba, vale? I mentre acabem de tallar això, tenim ja la paella calenta i posarem unes gotes, en aquest cas, d'oli d'oliva verge extra. Si teniu oli de sèsam, és important que el poguéssim fer servir, però si no, amb aquest oli d'oliva verge extra en tenim prou, vale? I ara posem això aquí dintre. Val? Ho hem de marcar una miqueta, no ho hem de coure, sinó l'únic que provoquem és que aquest oli agafi una miqueta de sabor. Vale? Ficarem així una miqueta més d'oli i després tot això també anirà bé per acabar de fer la salsa. Vinga, anem acabant de fer els últims preparatius. Abans no, comencem a elaborar ja la salsa definitiva, vale? Què fem aquí? Doncs fiquem uns grans de moresc, val? Moresc així en conserva, amb el doble, quasi bé, d'aigua mineral, i tot això ho triturarem, vale? Busquem una pasta així, molt ben lligadeta, vale? Que ens donarà una mica més de contingut amb aquesta salsa tailandesa, vale? Bé, ara sí que ja anem a acabar la salsa, vale? Vinga, un bol. I comencem a ficar ja tots els ingredients que formen part d'aquesta salsa tailandesa, val? Això us recordo que era el suc de les cloïsses, que hi hem ficat sal, sucre i una mica de pebre negre, vale? I d'això en ficarem 3 cullerades. Molt bé, ho hem deixat refredar, també. Què més? Ficarem, per ordre també, 3 cullerades d'oli d'oliva verge extra. Bé, havíem dit salsa teriyaki, també una cullerada.
Més coses. La salsa de soja, també, una cullerada. Després tot això ho trobareu explicat a als ingredients, eh? Molt bé. I per últim, una cullerada també sopera de vinagre, val? En aquest cas hem triat un vinagre de xerès, que podria ser tranquil·lament un vinagre d'arròs, eh? Vale. Ara tot això ho lliguem una mica, val? Com si volguéssim fer una vinagreta tradicional, val? Que emulsioni. Molt bé. Més coses. Aquell puré que hem fet de moresc, eh? 3 cullerades, també. 1, 2 i 3. Remenem. Vinga, més ingredients, val? Aquella ceba i la llet aquell que havíem sofregit amb una mica d'oli d'oliva. Un bon puntet de cebollino picat, vale? De porradell. Vinga. I, per últim, una mica de julivert, val? Que el tinc aquí, unes branquetes, però... Mireu, amb aquest julivert no el tallarem ni res, l'únic que farem serà esqueixar-lo així d'aquesta manera, val? Perquè d'aquesta manera no se'ns oxidarà. I una altra cosa, val? Agafem només les fulles, val? Els branquillons aquí no els necessitem. Vale? Vinga. Ara ja anem a posar l'últim ingredient, que és el ginebró, que és el jengibre, que és això que tinc a la mà. Val? Això ho ratllarem. La millor manera de pelar-ho i aprofitar al màxim és amb una cullera. Veieu, així? Agafo només un trosset perquè el puguem ratllar, val? Però ho anem fent així i ja està. I ho passaríem per un ratllador d'aquests petitets, petitets, vale? Així, perfecte. Veieu? Com queda la mar de bé. I ara ja ho podríem ratllar. Bé, a gust, una mica del consumidor, vale? Si us agrada, la podeu tirar sense por, perquè a més és molt aromàtic i molt bo, vale? Molt bé, ara ja hi anem a ficar l'últim ingredient de tots, que és aquesta mena de bitxo que tenim aquí encurtit, val? I que li donarà una mica aquest, en fi, aquest toquet així picant que li fa falta amb aquesta salsa tailandesa, vale? Mireu, aquesta és una salsa tailandesa, hem fet alguna petita modificació així personal, però més o menys és això, val? Ara això ho hauríem de posar a la nevera un parellet d'hores, ¿vale? Perquè d'alguna manera, en fi, se vagin barrejant els gustos, etc, etc, i després ja muntaríem la manina, diguéssim, amb els cigronets, les cloïsses, ¿vale? I tiraríem aquesta salsa per sobre, ¿vale? Vinga, anem a muntar ja el plat d'aquesta manera, ficant els cigrons, les cloïsses que hem dit, que les repartirem així una mica al seu voltant. I ara ja el que farem serà tirar aquesta salsa que hem fet, la tirarem per sobre, vale? Vinga, un bon... a cobrir, eh? Llavors, tenim aquí eines, com per exemple unes olives que anaven amb aquells encurtits, que també les podríem ficar per aquí, perquè ens ajudin a acabar una miqueta més el plat, el cebollino així picadet, i per acabar aquí faria falta un raig d'oli d'oliva verge extra, vale? I així d'aquesta manera, amb uns palillos, en aquest cas no són tailandesos, són del Japó, ens els va portar un amic d'un viatge que va fer, i ja està, i amb això, doncs amb aquesta, diguéssim, recepta més o menys original, amb uns ingredients que podem alternar o no, arribaríem, tal com deia al principi, amb els 50 vídeos gravats, val? Dia a dia, en fi, gravats aquí la majoria a casa nostra i que d'alguna manera, doncs, bueno, en fi, ens han fet companyia virtual mútuament, vale? Així que, en fi, ja ho sabeu, teniu aquí una altra alternativa, val? I seguim, val? Intentant estar a casa, que tot anirà bé. Vinga, moltes gràcies.